Que és un lloc idíl·lic, és un emplaçament perfecte, estàs a la vora de Barcelona, estàs a la vora de Girona, tens el mar aquí. Jo crec que som privilegiats de la zona on vivim. Catalunya és espectacular en aquest aspecte i zones com aquesta, que tens el mar a tocar i tens la muntanya aquí mateix, doncs, ostres, veus els dos contrastos amb hores. Vull dir que està molt bé. Per la zona de la platja sí que alguna vegada havíem passat, però pràcticament res. La zona de muntanya no la coneixíem i la veritat és que és espectacular, és molt maca. Ho hem gaudit moltíssim. Nosaltres els hi recordem que estan en una zona privilegiada perquè és només sortir d'aquí de la nostra plaça, el nostre punt de partida, i ja tenim el bosc a tocar. I tenim un circuit internacional que molt poca gent té un circuit a 5 minuts de la sortida. És una passada, és un paratge poder desconegut per molta gent, no ho sé, almenys per mi ho era. I aquí al darrere és que no té preu. I val molt la pena i està molt bé que l'Ajuntament ho patrocini. Ha sigut una carrera molts valors i penso que això és positiu per Sant Dosana, aquest esforç que estem fent. Per això aquest any ha sigut important amb gent a nivell mundial amb el qual això ens dona un prestigi. I a més està emplaçada en un moment de la temporada molt correcte, molt bo. Ajuda a agafar punts i a posicionar-se bé amb el rànquing previ a la segona tanda de Copa del Món que comença ara a la República Txeca. The first lap was pretty chill with me and Greta out the front, and then she got a bit of a flat and had a bit of a crash. And it was kind of a really punchy course, so I knew I had to kind of wait. And then when Greta got a flat, she said, just go now. So it was a good punchy kind of course and had heaps of fun. Bueno, la verdad que esta mañana aquí se nos una carrera con mucho nivel. Había 10 corredores de Copa del Mundo de top 10 y bueno, la verdad que contento con las sensaciones. La verdad que me voy con buen sabor de aquí y el próximo objetivo, la verdad que Copa del Mundo en 9 mesto. Avui una de les campiones és la primera vegada i diu que marxa meravellada, que li ha encantat moltíssim el circuit i que pensa d'anar a repetir. Això és el bo, no? El boca a boca, la veu, poder dir que aquest circuit és bo, que són ben atesos i que a més tenim aquest sol magnífic, el posem en aquest mapa immens perquè siguem coneguts i el que deia ahir que esperant que algun dia ens siguem valorats i que puguem fer un campionat del món aquí. Per nosaltres representa la base del ciclisme. Ens sentim molt recolzats, tenir una prova esportiva aquí a casa, tinguent un club ciclista, una escola ciclista al darrere, per nosaltres és un orgull. A Santa Susana es fa molt ciclisme i aquesta és una de les meves curses preferides. És molt fàcil i és molt divertit i m'ho passo molt bé fent la cursa. Aquí es veu quan hi ha totes les famílies que acompanyen els seus nens i que volen que disfrutin. No hi ha l'aspecte aquest de competició. Els veuen anar amb bici, veus els pares que s'ho passen bé, veus els nens que s'ho passen bé i això no té preu. Ho dones tot, al final el resultat no importa, però mentre que ho donguis tot i tot és el que importa.